Estava previst que el passat 15 de febrer l'Ajuntament de Gavà inaugurés el fòrum Gavà Innova amb la presència del ministre de Treball i Immigració, Celestino Corbacho. Tot i les previsions i per motius d'agenda, segons l'Ajuntament, no es va celebrar dita inauguració. Dies abans, l'empresa Roca havia acomiadat 504 treballadors més i aquests, conjuntament amb sindicats, ja tenien prevista la concentració i rebuda del ministre per demanar-li explicacions, aprofitant la seva visita. Perquè estem aquí cridats i no surt ningú, ni a dir bon dia ni que us donin pel cul, que és l'únic que fan, donar-nos pel cul, però per sobre de tot el que vull és donar-li la gràcia al ministre i a tota la gent que ha treballat força i amb molta valentia i són unes persones fabuloses i que, bueno, potser han tingut sort i només hem anat al carrer a prop de 700. O sigui que bona feina, aneu pel bon camí i que us agafi una malaltia al cor a tots i us aneu a la merda. Adéu, bon dia. Els treballadors van mostrar la seva indignació envers el ministre i l'alcalde, argumentant que no se'ls estava ajudant des de cap administració i que des del govern central se'ls havia enganyat a favor dels interessos de l'empresa. La impressió és que dijous passat van acomiadar, l'empresa Roca va acomiadar 504 treballadors de totes les factories i que ens vam assabentar que dilluns, o sigui avui, que venia el ministre de Treball. El ministre de Treball, el dia de la Rosa, vaig parlar amb ell i personalment em va dir que el que estava fent Roca era una deslocalització, que a ell li costava que era una deslocalització i que no ho permetria. El director general de Treball ha fet un corta-pega, és a dir, no s'ha preocupat ni de fer una resolució pròpia, és a dir, agafa el que demanava l'empresa, el mateix escrit que li va presentar l'empresa el dia 4 de gener, i aquest escrit l'ha donat com seu. Llavors nosaltres hem vingut aquí a dir-li mentider al ministre i per lo que veiem que no ve, a sobre és covard. Perquè si fos com ha de ser, vindria avui, donaria la cara i ens explicaria per què permet que una empresa amb beneficis que acomiadi gent per deslocalitzar i muntar empreses a l'estranger com està fent. Una estona després, 3 membres representants dels sindicats allà presents, CGT, Comissions i UGT, amb un treballador afectat, van pujar al despatx de l'alcalde, que els va rebre per poder negociar alguna solució possible. ¿Vale? Dentro de la asamblea se va a hacer una asociación con todos los despedidos que hay en Gavà, de Viladecans, de todos los municipios, pero trabajadores de Joca. Entonces eso, nos iremos uniendo con los alcaldes de la zona e iremos intentando buscar soluciones a todo esto, ¿vale? A mí el que me importa es el que Mari Balsera, l'alcalde de Gavà, que quan fem l'associació que es tindrà en compte i es podrem reunir, es podrem parlar. Espero que amb l'alcalde de Gavà, l'alcalde de Cornellà, l'alcalde de Sant Boi, d'Hospitalet, de tota la zona de Baix Llobregat que hi hagi afectats per treballadors de Joca, puguem parlar amb ells i buscar una solució de treball, d'estudis. El que tenim que fer és preparar-nos com persones, portem molts anys a la Joca, hi ha molts que no tenen estudis, i formar-nos com a persones, formar-nos al treball i buscar una millora de treball i buscar alguna sortida. Aplazarse quiere decir que ese acto tarde o temprano se hará. En cualquier caso hay que estar atentos porque o venga Gavà, o venga Viladecans, o venga a donde quiera venir a Mataró el ministro, tenemos que ir a recibirlo. Tenemos que darle las gracias. Entonces hay que estar atentos, ir mirando información, no os despeguéis, o sea, estar atentos de que cuando haya que hacer algo, ir y que no nos plantemos 40 sino más. ¿Entendéis, compañeros, que el ministro tiene que enterarse de la putada i l'agressió que nos ha hecho? Tot i semblar que els acomiadaments no tenen solució possible, la proposta consistirà en poder ajudar els afectats mitjançant cursos i altres processos de formació perquè puguin tornar a entrar al món laboral.